Canal Nou i Ràdio Nou, en les falles del 2014, no tindrà senyal. Estem muts i secs. Però, en canvi, en els monuments fallers estem més presents que mai. Un grup de treballadors de Ràdio Televisió Valenciana hem visitat l'exposició del ninot i hem acordat en assemblea votar perquè es lliure de les flames un ninot que simbolitza l'apagada de la nostra ràdio i de la nostra televisió a cop de decret i amb la presència de la policia als edificis de Burjassot i de Blasco Ibáñez. El ninot número 71 de la falla Trinitat Alboraya de l'artista faller Paco Mesado és el que hem triat. El ninot és Alberto Fabra, representat com a emperador romà a punt de tallar Canal Nou amb una espasa. Desitgem que l'indulten perquè quede exposat com a vergonya eterna. Pel que fa als ninots de les falles infantils, hem triat la número 178, un homenatge a Joan Monleón. Pertany a la falla Illes Canàries Trafalgar, del mestre Vicente Francisco Lorenzo. Gràcies a totes les comissions falleres i a tots els artistes fallers per reivindicar allò que és nostre. Ràdio Televisió Valenciana tornarà.